Ei, tu! Sí, tu! Ja saps que aquest curs estem preparant la trobada de monitors i monitores del MASEC? Que sí, malgrat la situació excepcional que estem vivint. I saps per què? Perquè estem preparades per adaptar-nos a les mesures que siguin necessàries. Perquè des de la comissió contemplem diversos escenaris, tant presencials com telemàtics. Perquè sigui com sigui, ens retrobarem i demostrarem que juntes som més fortes. Perquè sabem que és important formar-nos i que compartint experiències aprenem els uns dels altres. Perquè el lleure és la nostra manera d'entendre el món. Perquè som ambicioses i volem que la nostra tasca cada dia sigui millor. Perquè ara més que mai continuem educant els infants i joves. Perquè som moviment i juntes ens sortirem reforçades. Monitores i monitors, ens veiem a la trobada! Gràcies.